En poc més de 2 setmanes, els immobles que s'aixecaven entre la catedral de Tortosa i el riu Ebre ja s'hauran convertit en runa. Els treballs han comportat un operatiu especial que en alguns moments ha obligat a tallar la circulació en aquest punt de la ciutat. Ara, una quarantena de camions diaris s'emporten les 4.000 tones de material baix l'observació d'un equip de la Universitat Rovira i Virgili que n'ha fet el seguiment arqueològic. Ha marcat els carreus que podien tindre valor arquitectònic o històric i els han disposat en un magatzem a l'espera de determinar-ne la importància. Els treballs de desenrunament finalitzaran en els pròxims dies per evitar afectar el desenvolupament de les festes majors de Tortosa. Posteriorment, en licitaran les excavacions arqueològiques que haurien d'arrencar al principi de l'any vinent. Tenen com a objectiu confirmar la presència de restes romanes que podrien ser d'un valor important i que condicionarien el disseny posterior de la nova plaça davant del temple. Jo seria dels partidaris de que si tinguessin valor afegit de mantenir-les, perquè Tortosa, que és una ciutat de passat romà molt acreditat documentalment, en quant a restes no tenim unes restes romanes significatives, per tant també m'agradaria que la ciutat les pogués incorporar. Entre les obres previstes, l'actuació prolongarà les escales de la catedral per donar accés perpendicular per la porta principal de la façana barroca. L'Ajuntament es marca un màxim de 2 anys per finalitzar completament el projecte. Estem parlant de que intentaríem inaugurar de forma definitiva tota l'actuació, seria sobre mitjans, jo diria que al voltant de les festes de la Cinta del 2017. L'alcalde de Tortosa ha assenyalat que els carreus de valor que surten de les antigues cases de la catedral quedaran disposats al museu.